Senyor president, suposo que coincidirà amb mi que un dels principals problemes que estem visquent aquest estiu en els municipis de la Costa Brava, de la Costa Daurada i de la Barcelona ciutat és el problema de la venda il·legal, és el problema dels top manta. I li tinc que dir una cosa, que si hi ha ajuntaments que no volen resoldre aquest problema, com és el cas de Barcelona, on no hi ha una clara decisió, sí que el govern de Catalunya té capacitat per liderar la reacció enfront a aquesta situació. Evidentment que la reacció no té que ser la que va proposar Esquerra Republicana, els seus companys de viatge a l'Ajuntament, en què es tractava de crear una mesa, una taula, on es sentaven al mateix nivell en els manteros i en els comerciants. Aquesta no és la solució. Però sí que hi ha mesures, com pugui ser el de coordinar accions per part de Mossos d'Esquadra, amb el que es refereix a la seguretat pública, Policia Nacional, Immigració, Guàrdia Urbana, control de la via pública i els serveis d'ordre i de neteja municipals per actuar de manera contundent. I si s'actua de manera contundent, el problema ens dura 5 dies. No 5 mesos ni 5 setmanes, el problema dura 5 dies. I en aquest aspecte, a l'Ajuntament de Badalona, l'any 2012, d'acord amb la col·laboració amb Policia Nacional, Mossos d'Esquadra i Ajuntament de Badalona, la problemàtica amb 300 manteros va durar 5 dies. Per tant, senyor president, el que li demano és mesures concretes i lideri el govern de Catalunya aquelles accions on els ajuntaments i els alcaldes, com és el cas de Barcelona, es neguen a fer-ho. Moltes gràcies.